invitar a la 43 edición de la Fira del Llibre de València una escritora molt estimada per tots, l'alcoyana Isabel Clara Simó, que ve a presentar-nos el seu últim llibre, Un tros de cel. Isabel, benvinguda. Moltes gràcies. Què ens conta Un tros de cel? La veritat és que als autors no ens agrada contar el llibre, perquè preferim que el llegiu. Ja. Però sí que en línies, en contraportada, en llenguatge de contraportada, és la història d'una xineta que es diu Wing, però es veu que es pronuncia Wang, que és, de fet, és nascuda a Hong Kong, que no saps si és xina del tot, no? Però és nascuda en un barri molt, molt deprimit, molt, molt pobre. De fet, ella va descalça i la seva família la tracta molt malament. I quan compleix els 8 anys, la seva família la ven a una xarxa de prostitució infantil. El viatge en vaixell és espantós i el vaixell va de Hong Kong a València. I en València ja l'esperen, que allà la dutxen i l'arreglen, perquè, clar, la prostitució de 8 anys és el que té molts clients, cosa que és molt repugnant, no? El cas és que, ella es fa major i acaba... clar, quan ella ja es fa adolescent, la tiren al carrer perquè no... perquè ja no té la categoria econòmica que tenia de xiqueta. I fa molts tons per València. I al final un proxeneta que es fixa amb ella se la queda per fer-ne una prostituta de luxe. I ella arriba a un acord en el Llorenç, que és el proxeneta. Jo faré tot el que tu em digues, en una condició, que quan jo fas els 18 anys em deixes en llibertat. I comença la novel·la la nit que ella fa 18 que anys. Que ella fa 18 anys. Com va sorgir la idea d'escriure? Pues mira, jo crec que la societat en què vivim emet unes vibracions que les captem tots els membres de la societat. I jo crec que als escriptors també ens arriba la vibració. I jo crec que el tema tant de la pederàstia com de la prostitució infantil, com de la prostitució en general, tant la d'homes com la de dones, és un tema que tenim tots en el cap i que tenim tots i que ens escandalitza a tots, però que té clientela en València, en Barcelona, en Madrid, i en París i en Roma. És extraordinari. I a mi el que em revolta és que hi ha moltes persones de bona fe que diuen que la prostitució és l'ofici més antic que hi ha, que és inevitable. Mentida. Primer, no és l'ofici més antic. És més antic el de pagès, el de camperol. I és més antic el de tirà. I és més antic el de ric. I és més antic el de soldat. I pel que fa a que és inevitable, pues, en eixa excusa no fem res. I és perfectament evitable. I que tots tinguem un ofici digne i que no hàgim de vendre el nostre cos. Evidentment. Per a abordar tots aquests temes que malauradament continuen ocupant planes i planes de diaris, sí, i estan d'actualitat, encara que tu has dit no és el més antic del món, no és no el més antic del món, malauradament, hauràs fet un important treball d'investigació. Com ha estat tot aquest procés d'investigació i d'escriptura? La veritat és que el treball d'investigació en aquesta ocasió ha estat còmode, perquè a part de llegir-me els diaris, a part de llegir-me algun llibre de psicologia o de sociologia, el treball de camp que vaig fer va ser entrevistar a dues prostitutes, que van ser molt amables i van entendre molt bé, i eren, de, per dir-ho així, de nivell mitjà, allò d'aquells llocs que hi ha llums rogetes i això. I un club, que són xiques que no són aquelles pobretes del carrer, que és la carn de canó de la prostitució, és la cosa més terrible, són esclaves sexuals. I aquestes dues xiques em van explicar les categories que hi ha i que realment és molt difícil deixar l'ofici. Molt difícil. Però hi ha un punt d'esperança al teu llibre. En el meu llibre hi ha un punt d'esperança. I el punt d'esperança el puc dir quin és, perquè ho diré d'una manera ampla. El punt d'esperança per eixir d'una crisi personal o col·lectiva sempre és la cultura. Per això a mi m'enerva tant que les mesures de retallades que estan fent des de Madrid siguin tan absolutament irracionals. Perquè el que més han retallat de tot està la investigació. I això és caríssim. És a dir, el preu que pagarem serà enorme. Primer per la fuga de cervells i després perquè haurem de comprar les patents de fora. Allò famós de qui inventen ells, no? Inventen ells. El teu personatge, Wen, no? Wen. Es pronuncia Wen. Ha de pagar un preu molt alt. Ha de pagar un preu molt alt. Comença la novel·la, que és els 18 anys. Anem a parlar d'actualitat. Una pregunta d'actualitat. Tu has posat la falca, no? Quin preu ha de pagar tota una generació com Wen en tanta retallada
en tan poc accés a una cultura secundària? Doncs jo voldria que, evidentment, que no perderen l'esperança. Crec que les crisis s'acaben, encara aquesta encara té llarga durada, eh? Però les crisis s'acaben i hem de confiar en nosaltres mateixos. És a dir, hem d'adquirir destreses que pot ser tocar la guitarra o saber física. Pot ser saber fer gimnàstica o saber fer punt de creu. Vull dir, en un sentit molt ampli. Una destresa que tu et permeta que fins i tot en els moments pitjors et permeta aferrar-te a alguna cosa per no ser degradats per una situació típica de postguerra que estem vivint.